Bon dia, moltes gràcies al Jordi, a l'Ester i al Sergi per tenir aquesta oportunitat d'explicar-vos i de compartir la nostra experiència en la gestió en xarxes dels atemptats del 17 d'agost i matinada del 17 al 18. Farem una explicació cronològica de com van anar els fets i explicant la gestió que es va anar fent, simplement a nivell introductori explicar-vos com en quines situacions trobàvem. Els tres érem fora de Barcelona a aquella hora, és una mala setmana, com tots sabem, el 17 d'agost després del pont, no només per nosaltres sinó també pels mitjans de comunicació. Això també és rellevant a l'hora de reforçar la idoneïtat de l'estratègia de comunicació a través de xarxes i especialment a través de Twitter, no només a la ciutadania sinó també cap als mitjans de comunicació. Com he dit, en el moment en què rebem la primera notícia de que alguna cosa havia passat a la Rambla, perquè tampoc no sabíem d'un atropellament, però el primer input d'informació és a través de les trucades al 112 i n'hi ha que parlen d'un camió, d'una caravana, que sigui per la Rambla o pel passeig o per un carril lateral. En tot cas, quan tenim una primera informació de que alguna cosa estranya ha passat, el que fem és el que ja vam fer un any abans just amb Platja d'Aro, amb el flash mob famós de Platja d'Aro, que en un primer terme, suposo que tots més o menys ho recordeu, va haver-hi una estampida, una allau humana producte del que semblava ser un atemptat terrorista, que al final va ser una mena de performance que van fer uns turistes. Però bueno, en aquella nit, quan no sabíem encara que no es tractava d'un atemptat, doncs vam creuar trucades per veure què havia passat, vam parlar entre nosaltres fins que vam poder desmentir per xarxes, que és el més ràpid, tant Mossos com Protecció Civil, que no es tractava d'un atemptat. Doncs un any després, malauradament, sí que es va produir un atemptat real, i el que vam fer va ser creuar trucades entre els tres, ràpidament posar en marxa doncs els primers tuits d'informació i citar-nos aquí al departament, a la sala CECAT de Protecció Civil, que es va convertir en el centre de comandament, i des d'allà fer la gestió a mesura que anava passant. En mode d'introducció, simplement, havíem estat planificant força temps, i no només a partir dels atemptats de París, sinó mirant cap enrere, experiències com Boston i d'altres, per veure el que ens agradava, el que trobàvem que havíem fet bé, el que no, el que podíem adaptar nosaltres, el que creiem que podíem millorar. Tenir aquestes directrius clares ens va anar molt bé, i també tenir molt clar, com ho teníem, que caldria ser flexibles. No podíem fer un pla de comunicació estricte o un mapa de riscos complet sobre tot el que podia passar, perquè realment el risc era cert, però la forma de manifestar-se doncs no la sabíem. Patrícia, si vols. Sí, com deia el Marc, farem una explicació, farem un relat cronològic a través de les piulades que vam fer des del dia 17 fins al dia 22, parlo de memòria, però aproximadament vam fer 300 piulades. Aquestes piulades van tenir una visualització de 154 milions de visualitzacions, que es diu aviat. Però abans de començar el relat cronològic, jo voldria enfatitzar que res del que vam fer aquells dies va ser casual, no? És a dir, com comentava l'Ester i com comentava el Marc, nosaltres havíem parlat molt i moltes vegades de què hauríem de fer en cas de que es produís un atemptat terrorista, no? I el que havíem parlat és que el principal problema en el que et pots trobar quan, amb un llenguatge col·loquial, peta una crisi d'aquestes característiques és el bloqueig, no? Llavors, el bloqueig dels primers moments, nosaltres fèiem la comparativa amb els serveis d'emergència que treballen sobre el terreny. Tots estem acostumats a sentir l'ambulància o els serveis d'emergència han trigat 3, 4, 5 minuts, i teníem clar que el temps que perdéssim des de l'inici no recuperava, és a dir, quan trigaríem a fer la primera piulada? Això quedaria escrit, els fets han passat aquesta hora i la primera piulada s'ha fet 3 minuts, 6 minuts o 27 minuts després. Per tant, per evitar tot això, el que vam fer va ser treballar un protocol que estava molt elaborat, però també fer el que es coneix com un checklist, que era els passos a seguir, és a dir,
en un primer moment, com deia el Marc, estàvem fora de l'oficina, els tres, estàvem de, dos estàvem de vacances i el Marc estava en un desplaçament i no teníem aquell checklist a davant, però sí que el teníem al cap. Per tant, era molt important. El primer pas era trucar-nos entre nosaltres. El segon pas era dir, ja cal fer una piulada abans de que passin 10 minuts, que és el temps que nosaltres ens havíem ficat de límit. Ara és una cosa que sembla molt òbvia, però en aquell moment, en el moment, són les 5 de la tarda d'un mes d'agost i com l'últim que penses és que hi haurà un atemptat a Barcelona, si has de començar a pensar a posar la maquinària en marxa des del minut zero, és molt més complicat que si tu ja la tens en stand-by, només li has de donar el botó perquè comenci a funcionar, no? La primera piulada és la més complicada de totes, perquè tu saps que estàs davant d'un fet molt greu. El que passa que ningú t'ha confirmat ni t'ha donat detalls de que realment estiguis en condicions de dir que és un atemptat terrorista, no? Per tant, a veure si us ensenyo aquí. Aquesta és la primera piulada que vam fer. Ara que sabem el principi i el final de la història, mirant la piulada, bueno, sembla que no aporti massa, no? Diu, s'acaba de produir un atropellament massiu a les Rambles de Barcelona per part d'una persona amb una furgoneta, possiblement varis ferits. Si ho mirem a 3 mesos vista, clar, quina informació donava Mossos? En donava poca. Això si ho veiem ara, si ho veiem en aquell moment, no es veu l'hora, però aquesta piulada es va fer 10 minuts després dels fets, les informacions eren absolutament contradictòries i hi havia una situació de caos molt important. El Marc va ser qui va tenir la primera informació, perquè les primeres informacions que rebíem eren per part de Ciutadans. Per part de Mossos, la prioritat era els Mossos que estaven més a prop estaven treballant sobre el terreny. Per tant, a nosaltres, i parlo, quan dic nosaltres parlo com a àrea de comunicació, no teníem ningú que ens informés de què estava passant. Tot el que sabíem ho vam saber pel Marc Omedes. I bueno, el que havíem parlat i el que havíem ficat sobre el paper és què volem si passa un fet d'aquestes característiques. El que volem és donar un servei a la ciutadania, no? Per tant, ja teníem molt clar que havíem d'explicar què estava passant, però sobretot havíem de donar la sensació, que a més era real, de que estàvem en allà. I quan dic que estàvem en allà, amb aquest plural, parlo de Mossos, parlo de bombers, parlo de serveis d'emergència, parlo de professionals de tot tipus que es van bolcar des del minut zero a ajudar la gent que estava allà, no? Per tant, sabíem que hi havia hagut un atropellament. Objectivament, per les trucades de la gent que entraven al 112, sabíem que era una furgoneta. Per tant, pensem que aquesta és una informació que ara sembla banal, però en aquell moment ja era important, perquè no es tractava d'un camió. Havíem tingut uns fets similars o amb alguns punts característics a Niça uns mesos abans, que era un camió que havia embestit un nombre molt important de persones. Era una furgoneta, sabíem el color també, però no la vam col·locar. Sabíem ja en aquell moment que hi havia una sola persona a la furgoneta i que hi havia varis ferits. Les imatges que van començar a circular de manera molt ràpida, malauradament, a banda de ferits, semblava que ja hi havia morts, però no ens corresponia a nosaltres. I quan dic nosaltres, un altre cop parlo ni de Mossos, ni del departament, ni tampoc de govern, de donar alguna xifra que no teníem contrastada. Per tant, simplement, possiblement varis ferits. Ara, un altre cop l'obvietat, possiblement varis ferits després de les imatges que han circulat i del que sabem, era obvi, no?, que hi havia ferits i fins i tot que hi hauria persones mortes, però nosaltres no ho sabíem i teníem molt clar que només donaríem aquella informació que estigués contrastada i sobretot no donaríem cap informació que ens haguéssim de fer enrere. La informació que donàvem era la que ja teníem clar que era l'oficial. A les 18:15, una hora després dels fets, es fa una altra piulada on ja confirmem que hi ha víctimes mortals i ferits arran de l'atropellament. I aquí ja introduïm un element nou, que és l'element de desmentir els rumors. Els rumors eren tants i tan variats que era impossible desmentir-los tots. Com ho vam fer? El que vam decidir va ser desmentir aquelles informacions que podien crear una altra emergència afegida a la que ja teníem. Teníem una emergència real contrastada, que era un atemptat a les Rambles, i el fet de que succeïssin o que s'anessin repetint, s'anessin difonent informacions que no estaven contrastades i que ajudaven a crear una sensació d'angoixa, podia crear una altra emergència. Va començar a circular que hi havia una persona
o diverses a l'interior d'un centre comercial, concretament al Corte Inglés, i vam creure convenient desmentir-ho. Dèiem, no hi ha hagut cap tiroteig al Corte Inglés, seguiu fons oficials. Aquests són els primers tuits que es van fer des del compte de Protecció Civil. Com deia la Patrícia, el que havíem estat planificant era dividir la informació des d'un punt de vista d'informació de servei, tant en la part policial com en la part no policial. La part no policial incluïa des de la nostra pròpia Protecció Civil a tota la informació, perdó, a tota la informació, gràcies, tota la informació de govern, és a dir, ferits per part de Salut, en el cas de les víctimes mortals, tot el procés d'identificació per part de Justícia i tota la resta. Evidentment, també en contacte i en coordinació amb en aquest cas amb l'Ajuntament de Barcelona. Però la nostra prioritat era no fer més gran els fets que hi hagin hagut. La gent té dret a informar-se, era evitar aquesta visió de túnel. Un cop superat la fase d'evitar el col·lapse, de no parlar, com en altres casos, com en els atemptats de Bataclan, va haver-hi un buit per part de l'administració d'unes quantes hores davant la magnitud dels fets, doncs de no parlar. Nosaltres teníem clar que havíem d'evitar això, per tant, fer un primer pas no només per explicar, sinó també per agafar el lideratge de la comunicació, i en aquest cas doncs a través de les xarxes i a través de Twitter, que és on estava la informació. Ràpidament els tuits que anaven fent tant Mossos com nosaltres eren reproduïts per mitjans internacionals de tot arreu. L'altre dia buscant, per exemple, el Washington Post, hi havia una informació de les primeres feta incrustant uns tuits nostres. Cal pensar que en una emergència d'aquest tipus, i si pensem en nosaltres mateixos ho entendrem, si algú ens diu, ens arriba un tuit o veiem que hi ha hagut un gran atemptat doncs a Londres, París, Brussel·les, on sigui, el que farem és fer un seguiment per xarxes socials. Doncs des de l'estranger, familiars, amics de gent que estava aquí, els mitjans de comunicació, tots feien aquest seguiment a través de les xarxes. Ràpidament ens van posicionar, evitant el silenci, com una font oficial creïble, amb la qual aquest seguiment doncs era, diguem, funcionava. Per tant, tota aquesta branca de la informació no policial, tenir ben clar el que deia, no? Evitar noves emergències. Potser no emergències d'un tipus molt greu, però sí, per exemple, el col·lapse de la ciutat. Doncs gent que no sap quines línies de metro estan tancades, quan s'obren, on hi ha el centre d'atenció de familiars, tot aquest tipus d'informació que si tens una visió de túnel de col·lapse o de dedicar-te només a la emergència que hi ha a la Rambla, pots caure en no pensar-hi o no difondre aquesta informació. Per tant, teníem clar des del principi recopilar aquesta informació conjuntament amb tots els companys de, bueno, alguns no assisteu aquí, però de govern. Veureu que ja des de la primera piulada, emergències, piula en anglès. Això és també un dels temes que ja havíem ho havíem parlat i ho teníem escrit. Ara és obvi que si passés una altra cosa així, tots tindríem clar que hem de piular en diversos idiomes, no? Bueno, potser si no ho haguéssim previst aquell dia, jo penso que no, si no ho haguéssim tingut escrit, no ho haguéssim dut a la pràctica, perquè anàvem i no és un problema reconèixer, anàvem absolutament superats, no? Però en algun lloc estava escrit i per tant el Marc, quan fa la primera piulada, ja se'n recorda que ho ha escrit i ja la primera piulada es fa en català i es fa en anglès. Per què ho fem amb diversos idiomes? Perquè teníem clar, i per la informació que teníem, no per treballar al Departament d'Interior, sinó per llegir els diaris, no? De que si hi havia un atemptat a Catalunya era molt possible que fos en un lloc turístic i hi havia molts números que passés a Barcelona, no? Per tant, passés a Barcelona o passés a qualsevol altre punt de Catalunya, el que volíem era arribar al màxim de gent possible. Volíem arribar a la ciutadania en general, però en especial a totes aquelles persones que podien tenir la sospita de que hi havia un familiar seu o un conegut allà, no? Per tant, teníem clar des del principi que havíem d'arribar a les víctimes o possibles familiars i entorn de les víctimes, i la manera de fer-ho més senzill era llançar-los el missatge en el seu idioma o en un idioma que poguessin entendre. Per tant, piulem en català, piulem en castellà i també
i també piulem en anglès. Això, per exemple, les primeres piulades, el Marc va fer aquesta primera en català i després en anglès, les segones anàvem parlant quines traduíem i quines no, no les traduíem absolutament totes perquè no volíem tampoc embrutir molt el timeline i saturar les persones que ens estàvem seguint, però ja no, ja no calia que parléssim de quines traduíem perquè les que teníem clar que havien de ser traduïdes eren aquelles que donaven una informació com per exemple no podeu apropar-vos en aquest punt, que era una informació immediata i que havia d'arribar a tothom, o aquella informació que aportava un fet immediat com per exemple, ja hi arribarem, que s'havia produït una detenció. Un dels aspectes importants, com dèiem, era centrar, parlant de la nostra estratègia comunicativa en general, en les xarxes, principalment Twitter. Emergència derivada que pot haver-hi, doncs col·lapsa de línies telefòniques. Pensem en les desenes de milers de turistes o de ciutadans que pot haver-hi, o que algú pot pensar que estan a Barcelona o a la zona de la Rambla, ràpidament doncs generarà una quantitat de trucades en els seus telèfons, etc., telèfons d'informació, que pot generar la caiguda de les línies telefòniques. Seguint els protocols típics d'emergència, incloent doncs, evidentment, el safety check que es va activar de Facebook, nosaltres donàvem aquesta informació perquè pot ser que la gent no hi pensi. Si nosaltres diguem estem nerviosos, no sobrepassats, però sí molt nerviosos, doncs imaginem la gent que no pot contactar amb algun familiar o amic que pensa que està en aquella zona. Pensem que va haver-hi moltes hores en les que hi havia molta gent confinada dins de locals, doncs, o que bé s'havien quedat sense bateria o el que fos. Per tant, era important una solució ràpida, donar aquest tipus d'informació de forma ràpida. Piulades com aquestes són les piulades que ja teníem preparades, perquè evidentment has de pensar en el moment de l'oportunitat de tirar-la o de si realment en aquell moment pot haver-hi un col·lapse a les línies, però si es donés la circumstància, que Déu vulgui que no sigui així, de que es produís un altre atemptat, aquest és el tipus de tuits que pots tenir en un repositori perquè saps que, malauradament, passi on passi, hi ha moltes probabilitats de que en aquella zona es col·lapsin. Per tant, aquesta piulada no cal que la tornis, que aquell dia hagis de pensar en quin moment i l'hagis de picar de nou. Si la tens en un repositori, només cal que canvis els dos hashtags i ja et val. Aquest tipus d'informació també hem de pensar que en una situació en la que la necessitat d'informació és total, el focus informatiu de tot el món es va situar a Barcelona en qüestió de 5 minuts, la necessitat dels mitjans de comunicació d'actualitzar informació, de farcir i no fer cas de la rumorologia, sinó tenir informació certa, fa que hi hagi alguns mitjans que realment acabin fent un teletip o que acabin actualitzant la seva pàgina web amb un tuit com aquest, simplement dient que el govern de Catalunya recomana als ciutadans que es trobin en aquella zona doncs que expliquin que estan bé, que no han sigut afectats a través de les xarxes socials. Té aquesta doble utilitat de servei i també de servei a través dels mitjans de comunicació també. Aquesta piulada, la de es confirma atemptat terrorista, dèiem que la primera piulada és la més complicada perquè saps que estàs davant d'un fet molt greu i no saps com es desenvoluparà. Jo penso que a banda de la primera piulada, de les 300, aquesta que sembla que és molt senzilla és també la segona més complicada de totes les que vam fer. Per què? Perquè des del minut zero totes les trucades que rebíem com a àrea de comunicació, tant fos des de l'àrea de comunicació de Mossos com des del Departament d'Interior, des del minut zero, vull dir des del moment en què hi ha l'atropellament, tothom, tots els periodistes, tots els mitjans de comunicació, com deia el Marc, d'aquí de fora, igual que la ciutadania, t'estan preguntant si estem davant d'un atemptat terrorista. I aquesta piulada es va fer al cap d'una hora i mitja, més o menys, aproximadament una hora, i feia molta estona que esperàvem poder-la fer per aportar una informació de servei a la ciutadania, però teníem els elements que teníem per poder-ho fer. És a dir, no hi havia ningú detingut, no hi havia ningú que hagués reivindicat els fets i no disposàvem de més informació per poder traslladar a la ciutadania. Llavors, totes les piulades, de la primera a l'última, i penso que aquesta va ser una de les claus de l'èxit,
no vam haver de demanar permís a ningú, ni del departament ni de Mossos d'Esquadra per fer-la, perquè formàvem part de l'equip de coordinació, és a dir, a la sala on estàvem, on anava arribant tota la informació del que passava a Catalunya, on hi havia el conseller d'Interior, on hi havia el major dels Mossos i on hi havia la resta de comandaments, nosaltres estàvem integrats allà, i en el moment en què el conseller d'Interior disposava de la informació o el major Trapero disposava de la informació, jo mateixa o l'Ester o el Marc disposava d'aquella informació, i nosaltres érem els qui decidíem quina era la informació que podíem traspassar a la ciutadania o quina no. Només amb dos línies vermelles que no es podien traspassar. La primera era màxim respecte i sensibilitat cap a les víctimes, i la segona, no donar cap tipus d'informació que pogués malmetre una investigació en curs. Per tant, amb l'experiència ja adquirida, en el meu cas, per exemple, de 10 anys gestionar la comunicació de Mossos, ja saps fins a quin punt quina és la informació que pots traspassar i quina no. Però en aquest cas concret sí que vam haver de demanar permís de ja podem confirmar que es tracta d'un atemptat terrorista, perquè no sabíem si hi havia suficients elements que no ens fessin canviar al cap de poca estona i haguéssim de retirar la piulada, o que poguéssim malmetre el que dèiem, alguna investigació en curs. I aquesta piulada en concret va passar per la taula de coordinació, i van dir tots els elements apunten, ja no hi ha dubte, el que caldrà veure serà qui ho reivindicarà i de quina manera, però per la manera d'actuar i per la informació que disposaven els serveis d'antiterroristes de la casa, doncs no hi havia dubte de que es tractava un fet d'aquestes característiques. La següent piulada que hi ha aquí és: ja hem confirmat que hi ha un atemptat terrorista, ens pensem que estem treballant en una zona controlada a les Rambles, estem buscant el presumpte autor dels fets, i hi ha un altre incident que és un conductor atropellat a dos Mossos en un control de tancament a Barcelona, a Sant Just d'Esvern. Es localitza un vehicle i TEDx està fent les comprovacions. A mesura que anava passant les hores i que el dispositiu es anava habilitant, doncs anava sortint noves necessitats de comunicar la feina que es anava fent. D'acord? Si pensem en el que parlàvem abans, no? De col·lapse de línies, de milers i milers de persones intentant contactar els seus familiars o amics que es troben a Barcelona, tant gent d'aquí com diguem turistes, doncs la necessitat, i en aquest cas amb atenció ciutadana, ja ho havíem parlat per emergències anteriors, la rapidesa a l'hora de posar en marxa un telèfon d'atenció a les persones familiars o possibles familiars de les víctimes, que estigués habilitat, que fos en idiomes, etc. Un cop està muntat, evidentment la necessitat és comunicar-lo i que s'utilitzi. En aquest sentit també, doncs, comentàvem abans, no? Tenir una visió transversal, ser flexibles, doncs porta a que, per exemple, des d'Atenció Ciutadana, el Jordi mateix posi a la nostra disposició un contacte de Google per habilitar, així com hi ha aquest servei que és propi de la casa, Google posa a disposició nostra que a l'hora de fer cerques en el buscador, quan s'entrin unes entrades concretes, terrorisme, atemptat, Barcelona, etc., surtin uns missatges que nosaltres els hi subministrem. Ens pregunten quins missatges volem que transmetin, que apareguin. Estem parlant de les primeres hores. Aquests missatges van ser els de seguir l'ordre de confinament que hi havia, i el dels telèfons aquests mateixos. El missatge apareixia amb l'idioma en el que es feia la cerca a Google. Per tant, hem de pensar que nosaltres, si estem ficats en l'emergència, el fet d'haver-ho preparat ens permet tenir nosaltres mateixos amb una certa perspectiva, és a dir, et vas trobant coses que ja saps que et trobaràs i que ja has planificat una certa resposta, o com a mínim a quin calaix has de buscar aquella resposta, però també és important el treballar en xarxa. I així es va fer, aquí estem nosaltres, però la taula podria ser immensa en aquest sentit. Per exemple, que des d'Atenció Ciutadana doncs es pensés en aquest, tingués aquest clic i es fes les gestions i que nosaltres les poguéssim incorporar, fa que aquesta transversalitat funcioni. El que comentava igualment, després veurem algun tuit,
per la informació tant de, del SEM com de Justícia com d'altres. El fet de que estigués ben dissenyat i de que tots anéssim a la una va fer que per part de la ciutadania i dels mitjans de comunicació qui parlés tingués una cara concreta o qui s'expressés els comptes que fossin, però era govern en general, era el govern de Catalunya el que oferia aquesta informació de conjunt, des del telèfon d'informació fins a això, doncs, si era un atemptat terrorista, tota la panòplia de fets que es podien anar informant, s'han anat informant des de es feia la recollida d'informació i la distribució de la informació que era pertinent des d'un mateix organisme, però parlant en nom de govern. Aquí havien passat ja 3 hores i mitja dels fets inicials. Van fer una piulada explicant que hi havia un dispositiu policial pels fets de Barcelona que continuava obert. Confirmem 2 detinguts que poden estar relacionats amb l'incident. Què fèiem? Nosaltres hem parlat de que utilitzàvem les xarxes com un servei a la ciutadania. El que volíem era que tothom sentís que tenia un policia a prop. Evidentment era impossible i el que van fer va ser crear la figura de la policia de proximitat virtual. Era un portaveu virtual que anava aportant informació. En aquest cas, per exemple, confirmem 2 detinguts que poden estar relacionats amb l'incident. No aportem massa, però sí que diem que hi ha 2 persones detingudes. Al Twitter, almenys des de Mossos, l'havíem de fer servir amb una doble vessant. Una, per aquest servei a la ciutadania que dèiem, i l'altra era la nostra eina també per contactar amb els periodistes, perquè no teníem una altra manera de fer-ho. És a dir, nosaltres teníem el correu electrònic, teníem els telèfons, les línies obertes per tots els mitjans de comunicació, però no teníem prou recursos com per atendre'ls a tots. És a dir, se'ns van habilitar més línies de telèfon, va venir gent que estava de vacances a treballar, però per moltes mans que posàvem a despenjar telèfons no hi havia suficients mans ni suficients aparells per atendre tots els periodistes que ens trucaven. Llavors, aquest tipus d'informació que podríem haver esperat, confirmem 2 detinguts que poden estar relacionats amb l'incident. Pensant només en la ciutadania, pots esperar 10 minuts, un quart d'hora, fins i tot mitja hora, fins que puguis aportar alguna dada més. Pensant en els periodistes, aquesta informació s'havia de donar de manera immediata, perquè ens va passar amb alguna altra informació que vam, i qüestió de minuts, només, és a dir, no parlem ni de mitja hora. Vam intentar aguantar la informació per poder ampliar on s'havien fet les detencions o quines edats tenien els detinguts, i abans de que nosaltres ho piuléssim havíem tingut ja la filtració de la informació. Per tant, havíem de trobar aquest equilibri entre fer de gabinet de premsa a través de les xarxes i fer un servei de detenció a la ciutadania. La següent piulada és quan, bueno, es va fer des del compte de Mossos, però la informació de les víctimes mortals no la gestionàvem directament nosaltres. Confirmàvem ja en castellà, ho havíem fet prèviament en català, que hi havia 13 víctimes mortals i més de 100 ferits. Val a dir que, a banda de les piulades que ara esteu veient aquí, de la informació que anàvem donant a través de les xarxes, entremig hi havia com a mínim 2 compareixences cada dia en les que s'aportava per aquests periodistes que ens seguien a través de les xarxes perquè no podíem donar una atenció personalitzada, i sí que hi havia rodes de premsa on s'aportava informació de qualitat i es donaven totes les explicacions a les investigacions que estaven en marxa i les informacions que anàvem aconseguint. En aquestes rodes de premsa que acostumaven a ser, o les acostumaven a fer el conseller d'Interior acompanyat del major dels Mossos, tot i que n'hi va haver almenys un parell en les que hi va haver-hi també el president de la Generalitat, s'explicava tota la informació que es tenia des del departament, només limitant aquella informació que podia perjudicar la investigació en curs, i es reconeixia sense embuts aquella informació de la que encara no disposàvem o el que ens faltava per arribar per tal de poder tancar el cercle. Aquest és un dels tuits que vam fer a la nit de la nit del mateix 17 amb la informació que ens havia portat des del Departament de Salut. Es va fer aquesta hora perquè realment, tot i que es treballava molt bé, ja us he comentat que la coordinació era plena, recollir aquesta informació i que estigui ben contrastada va ser una feina molt, molt laboriosa. El que havíem comentat, no volíem haver de rectificar,
ni donar informacions provisionals que no estiguessin contrastades. Vam optar per aquest sistema, no sé si es veu gaire bé, però bueno, és bastant visual. Ho fèiem també, ho traduïem al cap de pocs minuts per deixar, diguem, que respirés una miqueta el Twitter i que no passés a baix del timeline, però ho fèiem amb diferents idiomes perquè tothom tingués aquesta informació. És una informació de caràcter periodístic? Sí, però també és una informació de caràcter a la ciutadania. La imatge que transmet és de control. Saps el que tot el que estàs fent ho tens monitoritzat i forma part d'una xarxa de resposta de govern. Aquí posàvem doncs, els tipus de ferits, també en van fer altres amb les nacionalitats que tenien, a quins centres estaven distribuïts, al llarg dels dies anàvem fent de les altes. Això mentre estava el pla de protecció civil activat, un cop es va desactivar, Salut va seguir fent aquest tipus d'actualitzacions fins fa poques setmanes que l'última persona que estava ingressada a la Mutua Terrassa va ser donada d'alta. Una altra emergència derivada i aquesta capacitat d'estar atent doncs, als rumors o a les possibles derivades que pugui haver-hi. Fruit de l'operació Gàbia es va generar unes cues a les rondes brutals. Bàsicament no és que fos una cua, sinó que totes les rondes estaven col·lapsades i no hi havia possibilitat d'entrar ni de sortir. Hem de pensar que era una situació excepcional, amb mesures excepcionals i derivades excepcionals, com són aquest col·lapse. La gent va tenir també una paciència excepcional. Nosaltres poc més podíem fer, en tot cas s'han de mirar a nivell operatiu si es pot fer quelcom a nivell d'enviar subministraments a qui calgui. Sí que estava garantida l'atenció si hi havia alguna emergència mèdica, doncs, que sé, pensem en les pel·lícules, lo típic, una senyora embarassada que es posa de part, no? Doncs això estava garantit, però sí que havíem de comunicar-ho i realment va ser una qüestió que ens havia passat de llarg durant bastanta estona. Aquí per fer una mica d'autocrítica, que dèiem que sempre es pot millorar, lo de les retencions no ho havíem previst en el dispositiu nucli. Igual que havíem previst que les piulades on parlàvem de no utilitzeu el telèfon mòbil si no és necessari que es pot col·lapsar, no us apropeu en aquells llocs, lo de les cues no ho havíem previst. I què va passar? Que sota el meu punt de vista aquesta piulada es va fer molt, molt més tard de l'hora que s'havia de fer. Es va fer a les 11 de la nit quan les cues estaven en marxa des de les quarts de 8 o les 8 del vespre i a més us explicaré com va anar. És a dir, nosaltres, Marc ha dit que no anàvem sobrepassats, tu bé, no? Bueno, anàvem fent, la informació era constant, anàvem fent detencions, hi havia el tema dels ferits encara a les Rambles, hi ha una piulada que no ha sortit, que si hi havia una persona no trinxerada en un dels primers restaurants de la... Bueno, era continuat. El tema de les Rambles, el tema de les cues, fins a les 11 de la nit, que vam començar a rebre o que vam tenir temps de mirar els nostres WhatsApps personals, i en el meu cas, per exemple, jo tenia un seguit de missatges de la meva família que em deia ens podies haver avisat que les rondes estan col·lapsades perquè fa més de 3 hores que estem aquí aturats i no hem avançat, i vaig dir Marc, i el Marc va dir hòstia, sí, hi ha un problema important a nivell de logística, ja s'hi estava treballant, és el que ell deia, hi havia gent que portava aigua, o sigui, l'operatiu funcionava, però a nivell de comunicació teníem molts altres fronts oberts i fins a les 11 no vam fer una piulada. Jo penso que la vam fer molt tard. Sí, sí. Bueno, és que ja l'havíem tingut, no, aquesta discussió. I quan ja havíem fet la piulada de les cues i quan ens pensàvem que havíem d'afrontar l'endemà d'un atemptat terrorista a la Rambla de Barcelona, estàvem en una reunió amb tots els comandaments, amb autoritat judicial, i el Marc va entrar a la sala perquè estava fent una piulada teòricament de prevenció del que calia fer i em va dir Patrícia, t'he trucat 3 vegades, pots sortir per favor? I dic, bueno, és que estem en una reunió valorant un tema important, més important és el que jo t'haig de dir. I va sortir i em va dir Patrícia, sembla que hi ha un altre atemptat a Cambrils. Tu vas fer la piulada abans que Mossos, que aquí no surt, si vols explicar-ho. Estan després. Ah, surt després. Bueno, doncs ho passarem.
el Marc, no, tot i que estàvem a 5 metres, no ens vam poder comunicar perquè jo no vaig agafar-li el telèfon, i ell va tenir la informació abans via el 112 i va fer aquestes tres piulades que les expliques tu. Sí, bueno, bàsicament això era la una de la matinada, quan havia baixat la, diguem, la pressió de mitjans de comunicació, per exemple, i de fet no hi havia tant moviment, s'havia fet l'actualització de ferits, fins a l'endemà no hi hauria novetats, i va haver-hi aquesta entrada d'informació de que hi havia un incident rellevant a Cambrils. Per això que ha comentat la Patrícia, d'aquesta incapacitat d'en pocs minuts de comunicar-nos, vam fer aquestes piulades amb el que sabíem, simplement una informació de prevenció a la població que es tanqués a casa perquè hi havia un operatiu policial en marxa a Cambrils. Veureu també, només un segon, que els tuits porten el llacet. Això també, diguem, des d'Atenció Ciutadana, aquesta capacitat de que hi hagi algú en el backstage que tingui una mirada menys implicada en la gestió però més de conjunt, permet doncs aquests fets, no? Que potser són detalls, però en els detalls també estan les coses importants, i la capacitat de poder posar, pensem els dies que eren, amb la poca gent que hi havia, doncs poder posar en els comptes més rellevants que hi havia en aquell moment, doncs aquest senyal de condol per part del govern. Torno a demanar que us poseu en circumstància del que estava passant en aquell moment. Les piulades que fa el Marc passen, les fa com 3 o 4 minuts després o 5 minuts després de que hi hagi la primera trucada de que està passant alguna cosa a Cambrils, i el que diu és el que sabem. És a dir, no, nosaltres no sabem que tingui res a veure amb un atemptat terrorista o no. El que sabem és que hi ha gent que truca, que sent trets, que veu corredisses i que hi ha molts Mossos. Llavors les piulades que es fan des d'emergències és, bueno, si hi ha trets, si hi ha molts Mossos, hi ha un operatiu policial, per tant no sortiu, però no sabem res més, no tenim ni idea del que està passant encara. I aquí sí que ja és uns minuts després que ja ens traspassen la informació policial i ens diuen, bueno, caldrà veure què és, però sí que hi ha unes persones amb una actitud sospitosa que han volgut envestir, que sembla que van armats, i nosaltres diem, hi ha un incident obert a Cambrils, i som, que és el que dèiem, és donar aquella sensació de està passant alguna cosa però Mossos ja hi és, i demanem que seguiu fonts oficials i no feu difusió d'informacions que no estan contrastades, perquè en aquell moment ja començaven a aparèixer de forma gairebé en paral·lel, perquè no havien passat més de 10 minuts, informacions en què deien que hi havia una persona armada a l'interior d'un McDonald's, que hi havia una persona en un camió, que estava envestint gent al port de Cambrils. Tot va anar molt de pressa, i tan bon punt vam tenir confirmat com havia transcorregut l'operatiu o els fets, vam fer una piulada que aquí no hi és, dient que s'havien abatut a quatre persones, i llavors ja vam confirmar això, que treballàvem amb la hipòtesi que els terroristes abatuts a Cambrils estaven relacionats amb els fets registrats a Barcelona i a Alcanar. Poso molt d'èmfasi en el fet de que això passa a un quart de dues de la nit, aquesta piulada és a les 3, tenim quatre persones mortes i una altra ferida, a banda, presumptes terroristes, a banda de les persones ferides, per tant no es pot parlar amb ells. Els serveis antiterroristes estan treballant, però només 2 hores més tard ja estem en condicions de dir que els fets de Cambrils estan relacionats amb el que ha passat a Barcelona i Alcanar. Jo crec que això és molt rellevant. Heu de pensar també la pressió que significa que hi hagi aquest tipus d'esdeveniment, que tu donis una primera informació i paral·lelament al cap de pocs minuts ja hi hagi algun vídeo mal gravat, sigui de poca curta durada, però en el que se sentin perfectament trets o el que semblen trets, moviment, i la necessitat, com deia ella, de confirmar els fets, no? També eren gent que portava doncs cinturons, o sigui, no s'hi va poder accedir immediatament, sinó que va haver-hi d'haver un TEDx o el que fos que va actuar, però sí escurçar en la mesura de les nostres possibilitats els terminis en els quals es pot donar la informació, i un cop si es pot donar, doncs ràpidament donar-la per al canal més ràpid, que era Twitter. El Marc parlava de vídeos, imatges que es difonien a través de les xarxes. Aquí veieu, això ja és l'endemà, que s'anaven fent, anaven detencions, hi havia un degoteig de detencions, parlàvem d'un tercer detingut a Ripoll en el marc del dispositiu,
i després, poc després, una quarta persona també relacionada amb els fets de Cambrils. Cap de les piulades que fem nosaltres, excepte, crec que n'hi ha tres o quatre que s'utilitza una foto de recurs, una foto de recurs absolutament neutra, cap de les piulades que es fan des del compte d'emergències i o des del compte de Mossos porta fotografies. Això és una cosa que també havíem parlat. Les fotografies, en aquest cas, creiem que no els ha de portar la font oficial si no aporten un plus afegit, i a més, el fet de voler difondre vídeos o fotografies fa que hi hagi un retard impressionant a l'hora de portar la informació. Veureu més endavant, que és una piulada, però ja us avanço, en el que fem la difusió de qui és el presumpte terrorista de les Rambles, que fem difusió de les seves fotografies. Aquesta és l'única piulada que no vam poder fer en el moment que vam voler, perquè abans no vam tenir les fotografies editades, amb el nom, amb el vistiplau donat, els logos posats. Des de l'hora que havia de sortir aquesta piulada fins a l'hora que realment va sortir, crec que hi va haver-hi un decalatge d'una hora i mitja. Quan en la resta de piulades, des de que es decidia que es feia la piulada fins que es piulava, passaven els segons d'escriure-la, no hi havia més. Per tant, és una cosa que cal tenir en compte, la gestió de crisi, perquè demora moltíssim la informació. Aquí és un periscop, el que dèiem és tota la informació que traslladàvem a través de xarxes la complementàvem amb informació de qualitat a través de les rodes de premsa que havíem parlat, i a més aquestes rodes de premsa les emetíem a través de periscop perquè la gent, la ciutadania en general, però també aquells periodistes que no s'havien pogut desplaçar fins aquí i mostraven el seu interès i ens deien com la podien seguir, nosaltres els hi facilitàvem aquesta opció. Aquest és un exemple de les actualitzacions que anàvem fent, tant de ferits com per la part de víctimes mortals. He posat aquest perquè surt el menor australià, que va ser el cas emblemàtic dels atemptats, aquell nen que es va fer perquè un parent va llançar una crida a través de SOS Desapareguts Internacional perquè no podia contactar-lo. Aquest va ser un dels casos més crítics a l'hora de gestionar la informació, perquè el nen que va morir a la Rambla, i el que passa és que la mare es trobava en coma, el pare viatjava des de Nova Zelanda, és a dir, el trajecte més llarg possible, i el que havíem acordat era que totes les informacions relatives a morts identificats es farien un cop estiguessin legalment fetes, un cop el procés hagués acabat, i això passava per proves i contrastos d'ADN, d'empremtes, etc. En aquest cas va ser un dels casos que va trigar més, tampoc no el que més, però sí era sobre el que hi havia via xarxes, sobretot una cerca d'aquest menor. Nosaltres dèiem el que podíem, en tot cas no, el que comentàvem era que no hi havia cap persona, no s'estava buscant cap persona desapareguda. Sí que va haver-hi algunes informacions d'alguns mitjans de forma molt estranya, perquè sí que és com un rumor, però un rumor amb un origen una miqueta estrany, referit a que s'havia trobat aquest menor en un hospital, etc. Aquests són el tipus d'informacions més difícils de gestionar, perquè en certa mesura, segons quin desmentiment facis a la informació que ha sortit que no és correcta, estàs fent una confirmació del que no pots confirmar encara. Repeteixo, un cop teníem cada actualització, la fèiem. De fet, anàvem fent parcialment, algunes eren d'una sola persona, no esperàvem en fer-ho en bloc, sinó a mesura que hi havia, per part de justícia i de Mossos, ens donaven els dos okays i sabíem, parlant amb els consulats, en aquest cas, qui liderava la comunicació amb qui... jo parlava, diguéssim, era el consulat britànic, que era qui havia agafat, perquè hi havia tres nacionalitats vinculades, la filipina, australiana i britànica, però qui representava la família era el consulat britànic aquí. Llavors amb ells anàvem parlant de quan faríem la comunicació oficial, perquè hi havia molta pressió també dels mitjans de comunicació sobre els propis familiars i sobre el consulat. Aquesta piulada és una piulada més de les que dèiem que
no va dirigida principalment a la ciutadania, sinó que no tenim una altra eina que per adreçar-nos als periodistes que fer servir el Twitter. Diu, l'autor material de l'atemptat de Barcelona encara no s'ha identificat, fins al moment hi ha 4 detinguts i 5 persones abatudes. Si ho veus ara, també dius, perquè fas una piulada dient que no s'ha identificat, lo normal seria en el moment en què estigués identificat. Us explico, això va anar perquè es va produir aquesta circumstància perquè diversos mitjans de Madrid van començar a donar la informació que el conductor de la furgoneta havia estat abatut a Cambrils. En un primer moment ho va donar un diari, van fer totes les gestions per explicar que això no era així, que el conductor encara no havia sigut identificat, i el mitjà va dir que ell tenia la seva font i que ho continuava publicant. Van passar una estoneta, fins i tot diria un parell d'horetes, i la informació que havia tret aquest mitjà va començar a reproduir-se a altres mitjans. Van parlar amb la resta de mitjans i van dir, bueno, és que hi ha un mitjà amb cert prestigi que ho està donant i per tant nosaltres, si tant el mitjà o no, donem aquesta informació. Fins que no vaig fer la piulada, que es dona circumstància que jo sóc la persona que parlava amb els mitjans per dir-los que no era veritat, que la informació que estava traient aquell diari era mentida i que no donguessin la informació de que estava identificat perquè era fals, però els mitjans no feien cas i en el moment en què van fer la piulada tots els mitjans van retirar la notícia. Llavors és com paradoxal, no?, de que la mateixa persona que dona la informació de manera més directa per telèfon no li fan cas, però vaig haver-ho d'escriure a través del Twitter, i aquesta és la força de xarxes, no? Va arribar un moment en què només era veritat el que publicava el Twitter de Mossos, i el Twitter de Mossos era la mateixa persona o els mateixos les mateixes persones que estàvem atenent al gabinet de premsa o que estàvem aquí al Departament d'Interior. Bueno, per això es va fer aquesta piulada, perquè es retirés la notícia, i així va ser. Finalment, i veieu que vam trigar, perquè han passat ja 3 dies, es va identificar el conductor de l'atemptat. Aquesta és la piulada que comentàvem, que es va fer en fotografia per tal que si alguna persona tenia informació relacionada amb el que podia ser el conductor de la furgoneta la facilités. Busquem aquesta persona com a presumpte autor de l'atemptat de la Rambla, seria el conductor de la furgoneta Màxima Difusió, i la Màxima Difusió va donar resultat perquè les xarxes socials, aquesta vegada també amb l'ajuda dels mitjans de comunicació, que de seguida des del minut zero van fer molta difusió de les fotografies, van permetre que una persona l'identifiqués a l'autor i truqués a la policia, als Mossos. Més informació relacionada amb els fets inicials. Han passat ja 3 dies, però no és fins llavors que sabem que el jove que va aparèixer mort a Sant Just a l'interior d'un vehicle, que és pocs minuts abans s'havia saltat un control policial, estava vinculat directament a l'atemptat, perquè la persona que l'hauria matat seria la mateixa persona que conduïa la furgoneta. I aquell mateix dia, a les 4 de la tarda, de manera similar a com vam informar dels fets de Cambrils, informem que hi ha un incident obert a Subirats. Clar, esteu veient aquesta piulada en el marc de les piulades o dels tuits més destacats dels atemptats terroristes, però el 21 d'agost no havíem fet encara aquest recull de les 15 piulades més rellevants, i de cop des de Mossos es piula que hi ha un incident obert a Subirats, en breu més informació, i no es diu res més. Clar, un incident obert pot ser una fuga d'aigua que obliga a desallotjar 25 veïns, pot ser un incident obert que provoca retencions enormes de trànsit, o pot ser un episodi de violència domèstica. Per què fem aquesta piulada? Perquè tenim molt poca informació, sabem que hi ha una persona sospitosa gràcies a la piulada que hem fet abans, on difonem unes imatges, que està sent identificada o que estem intentant apropar-nos amb ell, però de forma paral·lela, exactament al mateix moment, hi ha 2 mitjans de comunicació que ja ens diuen via SMS, es posen en contacte amb mi i ens expliquen que saben que s'ha detingut el terrorista de les Rambles a Subirats. Clar, no és així, o sigui, ni tan sols ens hi hem apropat, però ells diuen que té la informació i que no trigaran a treure-la. Per tant, el que fem és, bueno, tenim un incident que pot tenir relació i pensem, ho piulem, no diem res que no sigui, perquè és veritat que Mossos estan treballant a Subirats i en funció de quin sigui el desenllaç o com vagi transcorrent, doncs ja direm que l'incident ja ha estat resolt o donarem la informació que sigui pertinent. Hi ha diverses piulades entre l'incident obert i el confirmem, passen
un parell d'hores que es fan eternes, sobretot perquè aquí també hi ha algun mitjà de comunicació que ja confirma que la persona batuda, Subirats, i una Buia Cub, que és el conductor de la furgoneta terrorista de Barcelona. Però què passa? Que quan els mitjans de comunicació estan dient que aquesta persona era el conductor de la furgoneta, Mossos d'Esquadra no és que no ho vulgui confirmar o no ho pugui confirmar per reserves judicials o per reserves de la investigació, sinó que simplement no és veritat, no ho té confirmat. És a dir, nosaltres estem en contacte directe amb la persona que està fent les verificacions per veure si la persona que s'ha disparat és el terrorista, i no us explicaré ara tot el recorregut de la policia científica, però les màquines tenen un temps, es volca una informació a la màquina i t'has d'esperar que et doni la resposta. La màquina no havia volcat res i hi havia un diari que ja donava per fet. Va jugar, hi havia un 50% de possibilitats per les imatges, per el reconeixement facial que se li havia fet, i li va sortir bé perquè era el terrorista, però es va donar la informació abans de que fos no oficial, sinó de que estigués contrastada. Aquesta piulada en castellà va ser la piulada que va tenir més visualitzacions. I la següent és que hi ha els 12 objectius inicials en relació als atemptats, són morts o detinguts, però això no vol dir que la investigació es tanqui, seguim treballant. Aquesta piulada es va fer després de que hi haguessin unes declaracions on es deia que ja estava tot desarticulat. Aquest tuit amb el de tancament, diguem, de la seqüència resum una miqueta el caràcter de la feina que van fer més enllà de la gabinet de premsa tradicional a través de les xarxes, la potència de la informació que es va fer i que en general o bastanta gent hagi considerat que és un cas d'èxit de comunicació de crisi ve donat per la gent que ens seguia, no només els ciutadans o els mitjans de comunicació, sinó també doncs, tots vosaltres, diguem, a la feina de xarxa que es va fer de retuits i de suports. Les xifres que parlava abans la Patrícia doncs són prou bèsties, no? El Twitter de Mossos, doncs 154 milions de visualitzacions. Jo les meves sumades no les tinc, les d'Emergències Cat, vull dir. Sí que el tuit més amb més impressions va tenir 27 milions i n'hi havia d'altres de 20 i bastants de superant els 10 milions d'impressions. Això són xifres que nosaltres no les tenim mai, i espero que no les tornem a tenir en un cas així, però dona magnitud i dona sentit a aquesta bona gestió, i sense la feina del dia a dia segurament no podríem tenir aquest coixí o aquesta credibilitat també que ens permetés a l'hora d'apretar l'enter doncs aquella comunicació oficial contrastada, etc. Doncs tingui aquesta viralització tan ràpida. No sé com ens ho haguéssim fet si Twitter hagués caigut. Uf. Aquella tarda. Moltes gràcies. Gràcies. Val. Moltes gràcies per l'excel·lent intervenció. Ara tenim un moment per fer preguntes. Si teniu qualsevol dubte, tenim un micro. Aprofiteu ara que els tenim aquí. Ai, si pots aixecar. És agafar el mòbil i mirar Twitter per saber, perquè sabia que passava alguna cosa que era greu, però no sabia el què. I el primer tuit que vaig veure és el primer tuit de Mossos, que tu deies que no aportava gaire, que només explicava el que havia passat. Però a mi sí que em va aportar molt, perquè jo estava allà, tothom corria, llavors en aquell moment estaven ficats en una botiga perquè no sabien què passava. I bueno, va ser la evidència del que havia passat i on, perquè jo ja estava arribant quasi a Gran Via
i inclús vaig explicar a la gent que estava al meu voltant, que estava igual que jo, estaven en una situació de por, de no saber què fer, doncs què era el que estava passant, no? I això ja em va donar la seguretat per poder decidir que el que havia de fer era anar al metro i anar cap a casa i prou, no? Per mi sí que va ser important. El següent tuit ja va ser el d'emergències, dient que es sol·licitava el tancament de les estacions de Plaça Catalunya. Ja vaig trucar al meu company, que estava amb el Twitter de Rodalies aquella tarda, i abans de cap comunicació interna nostra, doncs ja vam poder començar a preparar el que ens venia de la part que ens tocava, no? Per tant, tant a nivell professional com personal, a més de felicitar-vos, us volia donar les gràcies per la feina que vau fer aquell dia. Res més. Jo us volia dir a la Cristina que realment quan t'arriba aquest retorn per part de la gent, dels professionals també, però de la gent que va viure i que hi ha hagut algun altre cas de gent que ens explica com tu, no? que va saber el que estava passant des de la zona dels fets o tenir algun familiar en allà a través de les xarxes, bueno, veus que van ser dies molt complicats però que val la pena i sents una gratitud, vull dir que moltes gràcies. Hola, bon dia, jo, Manuel Aldea, de Ferrocarrils. El que he vist pels tuits que heu anat compartint, són tots molt interessants i aporten molta informació molt útil en aquells moments, però he vist que també teniu molts comentaris a la part inferior, que es veuen que hi ha molta gent que interacciona amb aquell tuit. A nivell de respostes, teníeu capacitat per donar resposta al que us preguntaven? Us ho dic perquè en el cas de Ferrocarrils, per nosaltres, sempre quan hi ha, no es pot comparar amb el volum que teníeu ni amb la incidència que vosaltres teníeu, però per nosaltres és molt important no deixar cap tuit sense respondre, però clar, entenc que amb aquest volum d'activitats és pràcticament impossible, però clar, entenc que també poden haver-hi aportacions de la ciutadania que fossin rellevants per la informació que us donaven o ben bé que potser seria interessant que responguéssiu, però també suposo que tothom entén que no hi ha capacitat per respondre. Bueno, responc primer jo per part nostra. Gran part dels comentaris eren... malauradament, bueno, vull dir, o gran part, insults i queixes per l'idioma del tuit, en les dues bandes. I fins i tot l'altre dia, repescant algun tuit, vaig trobar algú que ens deia el nom del porc per tuitejar en català quan el tuit era en castellà. Llavors, bé, era arribar a aquest cas de nerviosisme pels moments del tuitejar en concret. No? Però pel cas meu, dels que vam veure, era impossible veure'ls tots, evidentment. Molts comentaris eren conversa de citant un altre en anglès o el que fos, d'estàs bé, estàs a Barcelona, etc. O sigui, era un fil més llarg. I sobretot molts d'agraïment, també. La part primera és una, però sobretot molts d'agraïment. I la cerca que fèiem era per buscar rumors, és a dir, possibles. Doncs sí que ens preguntaven si l'estació de metro està tancada o com podia arribar a casa, miràvem els vostres perfils per veure si hi havia alguna novetat o a través de la sala ens ho comentaven, per exemple la informació del dia següent que s'havia fet la concentració estava programada i que hi havia un tall també d'un tancament de les estacions, doncs eren d'aquest tipus de servei i el que nosaltres fèiem no era respondre, excepte que fos algun cas concret, i no respondre directament, sinó si era alguna informació que es mereixia saber, fer un tuit ad hoc. En algun cas concret, truco des d'Argentina i no localitzo tal, doncs sí que per privat els hi passàvem telèfon aquest o el que fos. I nosaltres, molt en la línia d'emergències, és un altre dels aspectes a millorar, tot i que i ho hem parlat i hi hem pensat molt, penso que si es donés una altra crisi, no així, però d'aquesta magnitud, no sé com ho resoldríem perquè no podem donar resposta a totes les mencions. És impossible. A banda del que deia el Marc, els primers comentaris, després de cada tuit, de forma immediata, i abans dels 30 segons sempre era piula en un altre idioma, que dius, només que hagis fet un repàs
d'un minut i mig veuràs que totes les piulades van en català, castellà i en anglès, però ja tenies els trolls que estaven esperant que diguessis alguna cosa per dir piula en castellà. La resta és que és impossible. No ho vam poder assumir, no, ni tan sols llegir totes les mencions que teníem. I crec que ara tampoc ho podríem fer-ho, perquè ens falta gent. I per molta gent que tinguéssim, no tindríem capacitat de donar resposta a tot. Jo és l'exemple que posava. Vam passar de ser l'alcalde d'una localitat de 15.000 habitants en 24 hores a ser l'alcalde de la ciutat més important de Catalunya, no? De la cua de gent que teníem esperant perquè li diguéssim alguna cosa, i no, i era impossible. Hola, sóc el Xavi Duran, de premsa de l'Agència Catalana de l'Aigua. Jo m'he fixat que en els tuits dels Mossos n'hi havia alguns que no tenien hora i uns altres sí. Quin criteri se seguia per decidir si es posava l'hora o no? Posàvem l'hora davant, això ho vam decidir-ho quan ja estava tot en marxa, posàvem l'hora davant d'aquells fets que creiem que un cop es retuitegés el tuit podia crear alguna sensació de desorientació temporal. És a dir, si dèiem hem detingut a una persona o hem detingut a l'autor de, l'hem detingut ara a les 11 del matí del dia d'avui i no a les 7 de la tarda, per tant, si ficàvem l'hora ja es veia que era a les 11, que era quan algú retuitejava i li arribava, deia no, és el mateix detingut que han fet a les 11, no n'han detingut un altre. O si hi ha un tiroteig a Cambrils, per exemple, el tiroteig és a la 1:13 de la matinada, que si algú es despertava al matí veia tiroteig a Cambrils a les 8:30 i havia de portar els nens a l'escola, no pensés, no hi havia escola perquè era estiu, és igual, al casal, no pensés que estava en marxa un tiroteig, no? En funció de les disfuncions temporals. Si eren un telèfon, per exemple, recomanàvem trucar un telèfon o operatiu en marxa, que ja portava 15 hores obert l'operatiu, no calia ficar l'hora. Si era algo que estava passant just en aquell moment, urgent i immediat, llavors sí que ho posàvem. No ho volíem posar tots perquè creiem que en brut també i et roba caràcters. En aquell moment encara no hi havia els 280. El fet aquest de posar l'hora no és un fet menor, perquè a més, no només pels retuits que arriben, poden arribar molt tard al timeline, sinó que Twitter des de fa uns mesos ha canviat la forma de presentació dels tuits, ja no és cronològic, sinó que a vegades entres i t'ensenya tuits d'ahir. Clar, en algun tipus de missatges, si no especificaves l'hora on havia passat l'acció, podia provocar molta confusió. És un fet, és una bona pràctica. I ara, si tinguéssiu els 280 caràcters, haguéssiu fet alguna cosa diferent? Per exemple, els tuits que publicava en diferents idiomes, hi havia algun que publicava català, castellà, anglès a part, publicar-ho tot en un mateix tuit, ho heu plantejat? Sí, jo que penso que intentàvem economitzar, si només era una frase dèiem el mateix per no embrutir el timeline, ens cabíem una sola piulada, ho fèiem, jo penso que totes no, en funció també de la importància d'aquella piulada, perquè si piules aquí, per exemple, amb els tres idiomes, jo penso que queda una mica més brut. Utilitzaríem en alguns casos i en d'altres no, però sí que vull dir que en dia avui amb un servei ordinari de Mossos, les directrius que nosaltres apliquem és que els 280 caràcters a un dia qualsevol no els fem servir. Justament ahir vam fer una reunió on demanàvem per favor que si abans dèiem detingut per robar 25 gallines, que no fiquéssim ara, sisplau, detingut un home de 25 anys perquè crec, almenys és l'opinió de Mossos, a nosaltres no ens agrada. Si abans fèiem economia del llenguatge i és Twitter, hem d'intentar continuar-ho fent així. Nosaltres, per exemple, els 280 tampoc haguessin resolt, però el tema de les actualitzacions de ferits o identificacions, en el cas dels ferits sobretot, si heu vist la imatge aquella, que no deixa de ser una captura d'un slide d'un PowerPoint, la vam idear precisament per això, no? Perquè un llistat de 1 de 8 de tuits seguits sobre on són els ferits és que és impracticable, no té cap sentit, ni s'entén ni en llegiràs cap d'ells. Llavors, pensant en donar aquesta imatge de tasca global que s'estava realitzant, la imatge ens ho resolia. Per tant, el 280 per aquest cas tampoc ens hagués servit, en d'altres casos segurament sí,
potser no en el cas dels diferents idiomes, però en d'altres sí, per donar una explicació més coherent. Però en tot cas tampoc amb la com deia ella, no? la voluntat d'exaurir-los, perquè sí, creiem que com més, i en cas d'emergències jo crec molt en que com més clar, concís, inclús imperatiu i contundent sigui a l'hora de donar consells o ordres, etc., la gent agraeix un missatge directe. Tu deies que tenien més mencions o més interaccions. Més interaccions. Però ja només de veure els 280 caràcters ja fa mandra. No, a mi tampoc m'agrada més Twitter, això. Sí. Miquel, hi havia una pregunta aquí que ha demanat. Hola, bon dia, sóc Jesús Segués de la delegació del govern a la Catalunya Central. Continuant amb el fil aquest del tema dels idiomes, us veu plantejar si posar-hi alguna icona o alguna cosa a davant, és a dir, CAT, ESP, ENC, o bé si hi hagués la bandereta de Catalunya, la bandera d'Espanya, la bandera d'Anglaterra o dels Estats Units, per poder ja donar peu ja d'entrada a veure exactament en quin idioma s'estava dient aquell tuit? No, nosaltres no, perquè per un tema d'economització també de caràcters i aviam, és en català i la gent veu que és en català, és en castellà, doncs la majoria de gent veu que és en castellà. No. El que sí hem parlat després sobre el tema dels idiomes, vam tenir molt clar que ho faríem amb tres idiomes des del principi i així estava sobre el paper, però no vam pensar qui ho faria. Llavors, algunes de les piulades, i aquí ens l'hem jugat molt i és així, s'han fet traduint, a veure, tots tenim nocions bàsiques d'anglès i francès, però estem donant un servei a moltíssima gent i a milions de persones, i hem fet piulades que hem traduït des del Google. Clar, no sé si això és molt professional. Llavors, el que sí que s'ha parlat és, si es dona circumstància de que hi ha un altre fet de tal magnitud, des de Mossos el que demanem és tenir una persona, un traductor, que ja de forma, o sigui, la seva feina, disposem d'això, a les comissaries sempre hi ha un servei de traducció, al servei dels detinguts, dels advocats, per tant, potser no en el minut zero, però en la primera hora o al llarg de la segona demanarem, bueno, ja ho hem fet, faltarà que ens doni resposta, de que hi hagi un servei de traducció professional que es limiti únicament a traduir els idiomes que creiem corresponents, necessaris, aquelles piulades que fem, perquè en aquest cas per exemple vam considerar que era suficient fer un català, castellà i anglès, vam fer alguna piulada en francès també, però clar, en funció de les víctimes que hi hagi, dels fets que hagin passat, no tenim per què parlar d'un atemptat terrorista, però pots tenir un accident d'autocar per exemple, i que les víctimes siguin d'una nacionalitat concreta i d'un idioma que tu no domines per res, pots, des del japonès a l'alemany, no pots traduir a través del Google. Llavors, creiem que és oportú que hi hagi un servei de traducció a disposició del Twitter. Una cosa sobre això, també perquè el conegui la gent, hi ha un protocol d'emergències, que això també va ajudar a gestionar la situació entre presidència i interior, no? El protocol, el que passa que és en l'ús de tots els canals, el telefònic, el presencial, i crec que el de les xarxes socials també ens hi hauríem d'apropar, no? Perquè ara que l'estàvem acabant de millorar i també volem que s'incorpori exteriors i salut, gràcies al protocol aquest d'emergències també hem actuat més ràpidament, no? Es diu protocol, té un nom molt llarg, d'emergències i en situacions d'especial impacte social. I precisament una de les coses que demanàvem des d'Atenció Ciutadana era rendibilitzar els recursos que ja s'estan invertint. El 112, per exemple, amb tot el tema de la gestió multilingüe, hauria d'entendre que en una situació extraordinària com aquesta, doncs, poguéssim recórrer també a aquests serveis de traducció, economitzar més el que s'està fent. El recurs que tenim. Tant de garantir és aquesta immediatesa, no? Perquè nosaltres ja se'ns va dir, des de Mossos ens va dir, si ens ho envieu, us passarem d'aquí mitja hora, tres quarts, us tornarem per un professional, i era, no, nosaltres necessitem el professional aquí i ara, perquè és el que dèiem, ja vam fer una piulada una hora i mitja més tard del que havíem de fer perquè hi havia fotografies, però si cada piulada s'ha de ralentitzar perquè l'hem de traduir, ja tirem del Google o dels coneixements de cadascú.
No m'aixeco perquè tinc una xuleta i si no, no. Soc Eva Baez d'ensenyament. Primer de tot, felicitar-vos per el cas pràctic i per la feinada de l'agost, que sou com els meus herois i els de la meva família i el meu fill de 16 anys, que segueix el vostre compte des del 17 d'agost. Una pregunta, no és massa important, però per mi i ensenyament amb el meu company, amb el Pau, sempre ens plantegem si fer-ho o no. És a dir, m'he fixat que en alguns tuits sí que heu posat el hashtag Barcelona o Barcelona Attack, en els altres ni una cosa ni l'altra. No sé si va ser una decisió o era economitzar l'espai. El de Barcelona Attack va ser simplement l'autocompletar i no m'hi vaig, suposo que era nostre, i no m'hi vaig fixar. En les xerrades prèvies que tenia amb l'Esther, la Patrícia, havíem parlat d'aquest tema, més enllà d'altres consideracions pràctiques de cerques, tampoc el que volíem era generar nosaltres una, com dir-ho, una certa estigmatització de la població on hi hagués aquest fet, d'acord? Llavors, també el fet de que fos Barcelona era suficientment coneguda perquè la cerca fos fàcil. Sí que nosaltres, per exemple, utilitzàvem Barcelona i Rambla, o he vist alguns Rambles, però Barcelona o Rambla, Rambla al principi, després Barcelona i Cambrils, simplement per la localització geogràfica sense afegir-li res més. I eren les que utilitzaven, sí que a nivell doncs, de mitjans, sobretot, i certes converses utilitzava molt el X Attack, però nosaltres no n'érem, no li veiem cap aspecte, diguem, que ens fes anar cap a aquesta opció. I una altra cosa és saber com decidíeu amb quin compte de Twitter anunciàveu una cosa o una altra, a Mossos o Emergència, com us posàveu d'acord per dir això és susceptible de Mossos, això és d'emergències? Bàsicament eren dues grans potes, que era la policial i tota la resta, amb la qual Protecció Civil actuava de portaveu de la resta de totes les unitats de govern. I dintre de nosaltres dos no ens fèiem retuit automàtic, simplement teníem un criteri d'oportunitat o d'importància a l'hora de nosaltres pensar en els nostres seguidors quina informació bàsica i rellevant de la que servia Mossos havien de rebre de forma directa. Volíem evitar que fos comptes clònics que acabessin donant informació contínuament i que s'aturessin al final. I llavors ja, aquesta és la teoria, i llavors hi ha una part molt més pràctica, que és la informació policial pura i dura només la dono jo, i tota la informació de servei, jo prou feina tinc amb la policial, només la té el Marc. Per tant, de forma natural ja està molt compartit qui té cada cosa. Llavors sí que hi havia el tema del retuits, però la resta ja és molt automàtic, la informació que disposa cadascú. I de fet una cosa, perdó, és una cosa que potser no ho hem mencionat prou, a la importància del fet no només de conèixer-nos, sinó d'estar compartint espai. Un espai, la gent de Mossos, nosaltres, Interior, i via telefònica o perquè també hi eren presencialment estones d'altres unitats de govern. El fet de poder parlar les coses en un moment segurament fa molt més fàcil que no a través d'una llarga conversa de WhatsApp. I llavors hi ha una altra cosa també, que és que el Marc, abans de ser cap de premsa de Protecció Civil, era el cap de premsa de Mossos. Per tant, coneix igual que jo com funciona Mossos i té molt clar què és, que només és de Mossos i què és tota la resta de Protecció Civil. Perdoneu, i l'últim. Teníeu plena autonomia a l'hora de piular o hauríeu de passar com ens passa a nosaltres de 1.000 filtres de cap de gabinet dona el vistiplau, el conseller diu sí o no, o no sé, nosaltres que sí que ens passa. Jo aquí contesto ràpid perquè a més hi ha l'Esther a davant. Penso que una part molt i molt i molt important de com es va poder, com va anar tot, va ser aquesta autonomia absoluta i total. És a dir, no es accepta aquella piulada que dèiem desconfirma que és un atemptat terrorista, no hi havia cap decalatge perquè jo tenia la informació i jo la piulava. No hi havia cap censura, cap filtre, cap, a veure, el sentit comú i el que ella estava informada al moment perquè estava al meu costat, i és a dir, ho parlàvem conjuntament, però no havíem d'esperar. Potser hi va haver-hi un cas concret d'espera que tinguem clar que el conseller està assabentat de, però
tota la resta era, clar, era molt fàcil perquè era molt àgil. És a dir, la Patrícia en molts casos aquesta inquietud de, perquè ja la tenim ara, quan passen coses ara a Mossos i m'ho explica i va piulem tal, fins que diem va piulem, fins que piulem, passa molta estona. Per tant, aquesta discussió i aquest, ja l'havíem comentat que ens passaria, no? Llavors aquesta autonomia ja va ser demanada pels dos, no? De dir necessitem... i en aquest sentit, primer, perquè com que va passar ens vam prioritzar absolutament el poder donar informació i com que estàvem molt sobresaturats ens interessava que sortís bé, vam tirar. I també és veritat que he de dir que, tal com han dit ells dos, ell va ser cap de premsa de Mossos, la Patrícia porta 10 anys, són dues persones de la meva absoluta confiança i per tant, com que confiava en ells, en aquest sentit no hi havia patiment. És a dir, tenia la tranquil·litat que aniria bé. Sí que és veritat que un cop fet, i si ho anéssim a mirar un per un, potser ara alguns tuits els canviaríem, o alguns tuits no els faríem, o la informació periodística la faríem de diferent manera, però també és veritat que la infraestructura que tenim, a nivell de telèfon, a nivell de disponibilitat de gent, de vegades és molt bonica la teoria, però a l'hora de la pràctica no ho pots fer perquè no tens els mitjans. Per tant, en aquest sentit, no, tenien llibertat, a part d'algun moment concret, la seva professionalitat i el temps que fa que treballen era un aval per mi. És un freno i és un problema si t'has d'esperar que et validin les piulades. És a dir, deixen de ser operatives i deixen de funcionar. No, no, ja ho sé, per això ho havíem, nosaltres ja la teníem aquesta inquietud i per això sabíem que aquell dia no era el dia per parlar de qui havia de validar què i ho havíem fet prèviament. Per tant, és important que això ho tingueu limitat i ben delimitat abans. Jo part dels casos que havíem detectat estudiant que hi havia hagut aquest bloqueig que no passa si no és un atemptat, curiosament, si és un X morts per un descarrilament d'un tren o pel que sigui, hi ha una informació que més o menys rutlla ràpid, però en el cas dels atemptats, en el cas de París, jo crec que en gran part ve d'això, de la necessitat de validació de gent que en un cas que si tu estàs sobrepassat, doncs ells segurament més o més ocupats no tenen possibilitat de validar res. Llavors, aquest doble fre pot generar un silenci, que evidentment la conversa per la xarxa va amb fotos, vídeos i rumors de tot tipus, i això ho teníem clar. Hola, sóc la Carme, de Justícia. Jo no sóc editora de xarxes pròpiament, és la Marta, però sí que tinc una curiositat i és quina part està escrita sobre el paper, perquè heu parlat de coordinació amb atenció ciutadana, amb aquest contacte tan interessant amb Google, es parla d'afectacions de rodalies, entenc que això cau sota de paraigües de protecció civil, ens van acabar trucant perquè de justícia són els forenses i pel tema d'identificacions, quina part està escrita i quina depèn de la bona entesa entre responsables de comunicació, perquè ara mateix ho tindríem magre. Jo crec que més aviat és que per molt que tinguis escrit, si no hi ha una bona predisposició o bona entesa és molt complicat, i el que comentàvem al principi, el que has de tenir clar és què fer i no fer, que també ho tenien clar què era el que no havíem de fer, a grans trets. La resta és aplicar i agilitzar els procediments habituals. Llavors, en cas de l'activació d'un pla d'emergències, amb justícia, amb el cap de comunicació que ara diguem, va ser cessat, i amb el SEM i amb Salut, doncs era una coordinació total. I de fet, per exemple, doncs el SEM ens arribava a desviar els telèfons, el qual un pot pensar, hòstia, quina putada. No, perquè en el fons
ells i nosaltres estem tranquils de que no hi haurà cap moment un decalatge en què un periodista truca a les 10:50 i un altre a les 10:53 a dos llocs diferents i se'ls dona informació diferent, que pot passar perfectament. Llavors, estava tot escrit al minut, qui, quan, què? No, perquè tampoc està escrit que passés un 17 d'agost a les 16:50, però sí els grans trets, i sobretot també, que crec que és una cosa bona que tots els que estem aquí tenim, que és saber que hauràs de ser flexible, precisament. I molts supòsits, Carme, és a dir, jo crec que és molt important que tots els que estem aquí tinguem clar que fer un protocol de crisi no fa que la crisi passi abans o avançar, és a dir, en el teu cas, per exemple, sense voler cridar el mal temps, no està de més tenir fet un protocol de crisi per si hi ha un motí a la presó. Serà la crisi més important que tu tindràs, i això no vol dir que perquè tu escriguis un, què hauries de fer en cas que hi hagués un motí a la presó amb dues persones mortes, cridis el mal temps i passi demà passat. Però ja, vull dir que és un exemple. Nosaltres quan parlàvem d'un atemptat terrorista i ho vam pensar-ho també, perquè desgraciadament hi ha infiltracions, hi ha coses que deien, ostres, si fem un protocol d'atemptat terrorista, com li posem? Perquè vam començar-ho a treballar fa dos anys i dèiem, i quan es sàpiga que estem preparant un protocol de crisi, perquè la gent dirà, això és que teniu una informació de que hi ha d'haver, no, aviam, s'ha de ser realista, o sigui, comunicació de crisi, igual que comunicació d'oportunitats, que tu treballis sobre una crisi concreta, no farà que aquesta crisi passi. Per tant, havíem fet diferents escenaris, una sola persona que atacava diverses persones, un artefacte explosiu amb moltíssimes víctimes mortals, una persona trinxerada, i en funció teníem diferents escenaris i cada escenari amb les seves derivades. No sé si teníem el d'un vehicle a les Rambles. No, però si sé que teníem les necessitats aquestes, doncs, per exemple, dels idiomes, de ser àgil, perquè també doncs, de parlar amb els consulats, és a dir, és el que comenta ella, no? Tenia una miqueta el mapa de riscos, que saps que no serà complet ni exhaustiu, però sí dels grans. És a dir, és una escala, doncs tens els primers graons pujats, que són els més complicats. És això, si ara, doncs, sense cridar el mal temps, si reps una trucada que hi ha un motí en una presó mentre estem aquí reunits ara, l'ha posat ella l'exemple, doncs probablement doncs tinguis una primera reacció de, hosti, què faig, per on començo? Doncs bé, si ho poses, si t'asseus, reuneixes i poses sobre el paper, realment van sortint coses que farà que aquest moment, en lloc de durar molt, duri poc, i a partir de llavors, bueno, i també és llançar-s'hi i tenir bona sort a l'hora d'executar-ho, però tenir-ho previst i haver-ho parlat i haver vist coses bones i dolentes d'altres casos t'ajuda a decidir amb més tranquil·litat. Almenys em refereixo a la direcció general que encapçalo, no? I tu, Marc, pots donar fe de quantes vegades ens vam estar trucant i on vam estar la gent d'atenció ciutadana passant la nit del 17, del 18, etc. No? És a dir, hi ha una part, i amb tot el que et reconeixia abans, tenim, crec que devem ser dels pocs governs que tenim un protocol, no només de xarxes, sinó efectes de tot el desviament de trucades del 112 cap al 012, amb tot el, com s'atén, doncs, tot el, no, des de Protecció Civil, des d'exteriors, des d'on sigui, totes les trucades més VIP de consulars o que sigui, no? Com reaccionar davant de qualsevol situació d'emergència, però hi ha una part que és el que dèieu, que per més que estigui escrit no la resoldrem, que és una actitud de servei bestial, i saber que on no arriben els uns arriben els altres, i encaixar les peces, perquè en aquell moment, per més que la tinguis prevista, és diferent, la situació serà diferent. Més preguntes? L'última? Aprofitem que els tenim aquí, eh? Bueno, no marxem, tampoc. Bueno, però no els podem tenir sempre. No? Doncs, bueno, agrair-vos l'assistència, molt bones festes i ens veiem el 2018. Que vagi bé. Moltes gràcies. Sí, ha canviat el torn. Sí, ha anat a esmorzar. Molt bé.
Bueno, ja l'has gravat. Sí, està gravat, sí.